Ei, va, com va o què? Com va el quatrimestre? Va bé? Bueno, avui és dimarts, ja sabeu que en la veu s'ha publicat el meu últim lliurament de la columna Va com va, que esta setmana, no sé jo, crec que no sé, intuïs que no va acabar d'agradar, no va acabar d'agradar, perquè el que dic no és que siga molt original, perquè sí que s'ha dit, el que és de veres que per ací, per València, pel País Valencià, l'he sentit dir menys, l'he sentit dir, però menys, no? I té a veure amb la reforma laboral aquesta que s'ha aprovat d'una manera prou rocambolesca i té que veure sobretot amb els volantins retòrics, dic, que han portat a la reforma laboral. Vull dir, és de veres que la reforma laboral té coses bones, és de veres també que la reforma laboral n'hi ha moltes coses de la reforma anterior, de la de Rajoy, que no toca. Per exemple, el tema de la indemnització per acomiadament és una de les més evidents, de les més cridaneres. Però, en qualsevol cas, el que queda clar és que la reforma laboral del PP no ha sigut derogada, ha sigut retocada, ha sigut reformada. I té gràcia això perquè se suposava que era una promesa electoral dels partits del govern aquest més social de la història i perquè no fa molts mesos encara Yolanda Díaz ho anava dient, no? I s'estava com escenificant el pols aquest amb Nadia Calviño, que Nadia dia, no fa falta reformar-la. I aquella dia, pues se va reformar, se va derogar perquè això ho hem promès i unes setmanes més tard era la mateixa Yolanda la que deia, o sea, derogar, qui ha dit res de derogar? Així, en pegar-li un poquet de xapa i pintura, un canvi d'oli, queda espectacular i això és molt millor que derogar a on vas a parar, no? Perquè a més hem posat d'acord a la COE, en la UGT i comissions i ens ha quedat un text tan perfecte, tan niquelat, que és que no se li pot tocar ni una coma. Que si toques una coma va tot fora i aleshores fatal. Clar, després, amb això tan de consens, arribaren al Parlament, on no es podia ja consensuar res més perquè estava tot consensuat, i aleshores al final va eixir perquè un tio del PP se va ratllar perquè el tio es veu que no dona per a més i no llig bé eh, el plantejament de les preguntes, perquè si no, no és. I clar, no és perquè havien hagut de recórrer a Ciutadanos i també a UPN, a UPN, que al final els diputats d'UPN pues, tenien ahí un preu no? que el PP pues, va pagar i aleshores de res, que si no arriba a ser perquè el tipus aquell en sa casa s'empana, la reforma no és. Clar, perquè al final la reforma depenia de la dreta. Jo el que vull dir és que jo puc entendre moltes coses, crec. Per exemple, jo puc entendre que tu eres d'esquerres, arribes al govern i dius, jo vull fer això. I aleshores arriba el que mana i te diu, mira, el que mana de veres, i te diu, mira, si fas això, per a començar, la pasta de Brussel·les ja no arriba. Però és que, a més, anem a fer una vaga d'eixes, eixa que ja planejaven els camioners en algun moment, anem a fer un bloqueig que riu-te tu del que li farem del que li feren a Allende. En fi, jo entenc que les coses són com són i que el PP tranquil·lament va fer una reforma laboral sense consensuar-la amb ningú perquè pot i perquè va a favor de, diguem-ne, d'aixòs poders, los poderes fàcticos que se deia abans, no? Això ho entenc. I tu no pots. El que no acaba d'entendre és per què se té que prendre a la gent per imbècil, I per què se li té que fer el discurs aquest de no, escolta, no és que no puguem fer més, és que no volem, perquè això és perfecte, és exactament el que cal fer, això. Això és el que no s'entén, no? Després, clar, te veus a Yolanda Díaz dient això que he sentit que ha dit, que no és momento para decidir si república o democràcia, ai, si república o democràcia, no? Si república o monarquia, no és moment per decidir, diu, pues escolta,
Si no és moment, ja me diràs quan és moment. Ja me diràs quan és moment amb el viajaro aquell en Abu Dhabi gaudint del botí. Però vaja, vull dir-te, és el que passa. Em dóna la sensació que jo no sé si Yolanda Díaz, no sé tampoc Yolanda Díaz, Díaz en nom de qui parla, que està al final esdevenint com una força de recanvi al vell PSOE. Vull dir, ells parlaven del règim del 78, és el règim del 78 redivivo. En realitat tot és possible, no és que no vulguem fer més, és que no cal, perquè tot té, perquè la nostra democràcia, li falta dir democràcia consolidada i tot això. I és un poc com negar l'evidència per a fer veure que les coses són guais, que són perfectes, que són ideals, que tu és això, o sigui, no és que no facis perquè no pots, és que no fas perquè no vols, perquè això és el millor. I vaja, jo què sé, haurem de veure, però és que això ja... I a més el rei és un tio extraordinari i és el que des de la seva posició paternal ho fa tot possible, no? És el que ja falta per dir. Ahí el que és curiós és que mentre bueno, PSOE està on sempre ha estat en la democràcia actual, mentre que Podemos sembla com funcionar ja quasi com una mena de productor de discurs de recanvi per a la segona restauració borbònica, és que sembla que van a tope a trencar tots els ponts, a volar els ponts, a tensionar al màxim és la dreta. És la dreta. I a mi és una cosa que, no sé, em preocupa i em mosqueja, perquè per què volen tensionar per què volen tensionar tant? A on volen arribar exactament, no? No sé si això és la segona restauració i va seguint els passos punt per punt, anem cap al moment primo riverista, vull dir, i sobretot, i és una cosa que m'agradaria saber, quan, per exemple, Casado i el Teo Ise monten la que monten amb Vox per ahir d'artista convidat, el preparado què pensa? Quina és exactament la seva posició, fins i tot respecte al recauchutamiento aquest del discurs de la transició. Són, no sé, coses que em pregunte. Però vaja, jo què sé. És una cosa complicada i en fi, és molt estrany, però vaja, el volantí retòric este que ha pegat Yolanda m'ha cridat molt l'atenció, m'ha cridat molt l'atenció i la veig, això, és una mena de PSOE rejuvenit, PSOE rejuvenit. I bo, també parla i acaba ja jo crec que el paperot que ha fet, diguem-ne, els diputats o el diputat valencià, bueno, en fi, el que representa, entenc, els interessos valencians a Madrid, perquè al final mireu si un vot era important i el nostre el regalem, I jo penso que si Yolanda vol convertir-se en el PSOE, no? O vol tragar-se un marró mentre xura i rechura que no és un marró, això és un problema seu. Nosaltres no tenim que ajudar-li a fer el volantí, jo pense. No té disciplina de vot sobre nosaltres. I sobretot, crec que el que no hem de fer en cap moment és fer-ho debades. Ara he llegit que ja està a la línia 6 de Rodalies una altra vegada amb retards significatius per una caiguda de tensió no sé quina merda. Rodalies continua com continua. El finançament autonòmic tampoc és el moment, és com la decisió entre república i monarquia, tampoc és el moment, mai és el moment. Clar, però nosaltres no passa res, nosaltres arriba el moment i som bons xics i complaents. Suposa que encara pensem que a força de ser bons xics en algun moment ens faran cas. I jo crec que, en fi, jo crec que a aquestes altures està molt clar que les coses no funcionen així, crec jo. Aleshores, igual alguna vegada se podria votar en contra alguna cosa, alguna cosa. I especialment quan el que estàs fent és legitimar una mena de reposicionament de donde digo Diego, on vaig dir
derogació, ara dic, quina derogació? Si la llei se li peguen això uns retocs i ja va guai. Al final nosaltres estem ajudant a fer ixe volantí a canvi de res, i crec que això és una errada, però vaja, això ho crec jo com a individu. Val? En fi, mentrestant, pues ja veieu, va com va. La setmana que ve, més.